Fabuloses tortugues ninja. Presidiaris de la dimensió X. Ei, Donatello, et vols entrenar una estona amb mi? Potser més tard, Leonardo. Ara estic acabant de revisar el sistema d'alarma interdimensional. Per què? Què hi passa res? Res greu, només la vull deixar ben revisada. Quina feina més avorrida, això de buscar personatges interessants al moll. Aquesta part de la ciutat és molt tètrica. Tant de bo ens acompanyés algú fort i valent per protegir-nos. Ei, que sóc aquí! A això em referia. Ja està. Un lleuger retoc al mecanisme del sensor de moviment i... Voilà! El sistema d'alarma interdimensional funciona perfectament. Mira, és una mica sorollós, no et sembla? Tal com sempre dic, val més sagnar-se en salut. Ei, no sé pas com voleu que dormin tot aquest xivarri. Sí, nois, som adolescents en període de creixement, te'n recordes? Tortugues, Michelangelo, tortugues! Ho sento, nois, però la vigilància no descansa mai. Ja està. La porta està tancada i al seu lloc. Genial! Ara una mica d'entrenament ninja. Sí, ves, com que estic despert, vaig a recuperar una mica de lectura. Doncs jo no. Ha arribat l'hora de la pel·lícula de ciència-ficció. Camineu, no us mogueu de la fila. Mireu endavant, sense parlar. Ens hem d'escapar com sigui d'aquest lloc tan hostil. Un somni inútil. Escapar-se és impossible. Ja correré el risc, Scarf. Esplèndid. Tu ocupa't del cap de la guàrdia i jo de l'altre. Ja. Què? Ja m'ho quedo. Ah, això és una delícia. Ara! Oh, Redemptor, escapem-nos pel túnel. Que som barrots d'estronci sòlid. Ja me n'ocupo jo. Excel·lent, Scarf. Què és això? Gas paralitzador. L'única cosa amb què no comptava. Molt bé, nois, ara estareu tranquils. Us tancarem a la cel·la en un 3 i no res. Una mica d'incomunicació us traurà les ganes de fugir d'aquí. Es veu que els germans Dragman tenien raó. Potser aquestes reixes electròniques es poden desprogramar. O potser no. Quina passada! Genial, sargantaneta! Fantàstic! Una altra vegada no! El sistema d'alarma! Hi ha intrusos! Què passa? No res, tot està controlat. La porta portàtil ha xocat contra l'aparell del sistema d'alarma interdimensional i s'ha obert momentàniament un forat a l'estructura dimensional. Espero que no hagi passat cap d'aquelles criatures de la dimensió X. Val més que ho comprovem. Scar, em sembla que caldrà un miracle per poder-nos escapar. Mira. Dementor, el nostre miracle ha arribat. Quina feina més poca solta. Aquest pas no em faré mai un nom. Vernon, ja te n'has fet un de nom. Però no es pot dir per la televisió. Si passés alguna cosa força important... Et podries mossegar la llengua. Ai, ai, no! Quin paisatge tan estrany és aquest. Pel que
planets som en un planeta d'una altra dimensió. Si multiplico la velocitat en què hem viatjat per la fórmula algebraica de la massa pel diferencial, calculo que som al planeta Terra. N'he sentit parlar. Un asteroide menor d'una galàxia inferior. A veure, quin grau de desenvolupament tecnològic tenen els habitants d'aquí? Quins equips més rudimentaris que fan servir aquests éssers. Jo més aviat diria prehistòrics. Però espera, què hi tenim aquí? Així, a primera vista, semblen armes. Justament. Skark, amb la nostra força i la nostra intel·ligència i unes quantes armes d'aquestes podríem dominar aquest planeta. Que original, una liquadora termal rudimentària. Amb unes armes com aquestes al seu poder, ens caldrà ajuda per conquerir els terrícoles. Sí, uns homes sense entranyes, com per exemple els germans Drekma. Serien ideals, Skark, però desgraciadament encara estan presoners al centre penitenciari de la Dimensió X. Aleshores hem de pensar en la manera d'alliberar-los. Per ara, ni rastre dels éssers de la Dimensió X. Me n'alegro, perquè les nostres armes servirien de poc contra les seves. Què vols dir? Aquells éssers tenen poders destructius centenars de vegades més potents que els nostres. Si en Donatello té una qualitat és que sap tirar una galleda d'aigua freda en qualsevol conversa. Encara no entenc què ha passat. Fa un moment travessàvem un carrer de la ciutat i tot d'una som en una mena de presó. Els vianants cada dia tenim lleis més dures. Escolta, sóc un membre important de la premsa. És hora de començar a moure les influències. Ai! Molt hàbil, Vernon, però anaves molt mal encaminat. Sóc al centre de la ciutat, senyor, cobrint el rumor de les pertorbacions interdimensionals. Doncs continua, April. Això podria ser una gran notícia. Sí, senyor. Em sembla que ja he trobat el reportatge. Invasors mutants d'un altre planeta i venen cap aquí. Ai, no! Oh, no, no s'engega! Quina mena de criatura és aquesta? Ara no és moment de tenir por, April. Fes la teva feina. Òbviament, és un terrícola hostil i ens apunta amb la seva arma. He vingut en to de pau. No dispareu i us portaré davant del nostre líder. Mireu, és l'April. Com m'alegro de trobar-vos. Ens han envaït els extraterrestres. I no estan per romanços. Segons l'escàner de força vital, aquestes criatures destructives són de la Dimensió X. Criatures de la Dimensió X? I com diries que han pogut arribar fins aquí, Donatello? Ei, ningú no és perfecte. Què és això? Anem a mirar. La mare del Tano! Són més lletjos que un pecat! Més terrícoles, però aquests estan recoberts de closques dures. Això ens estuvarà! Feu-lo! Que curiós, quan necessites un taxi no n'hi ha mai cap. Ei, company, que ens vols socarrimar o què? He obert la porta interdimensional que els ha portat fins aquí i jo sóc qui els ha de fer tornar. Oh, una porta interdimensional. Just el que ens fa falta. On dia, nano? Sembla mentida. Travessen les parets com per art de màgia. Quina batalla! L'he de portar al Canal 6. Ei, no cal que ens ho agraeixis. Aquesta feina la fem encantats. Hi ha d'haver alguna manera d'agafar aquests éssers de la Dimensió X. Com ara quina? Ja has vist com han fet anar el taxi, com una pizza en mans d'en Vini. Continua treballant, Donatello. Hi ha d'haver una manera. Sí, però encara no sé quina. Molt bé, vosaltres dos. Hora de menjar.
És ben evident que no saps qui sóc jo. I és evident que m'és igual. Vinga, entreu al menjador. Bé, almenys ens alimentaran. Vaja, la vida a la presó no està tan malament. Parlant de coses que estan malament. Uix, no havia vist mai un menjar tan fastigós en ma vida. En aquest cas... M'acabo de quedar sense dinar. I em penso que em quedaré sense el meu. Ja veureu quan emeti aquest vídeo. Ens avançarem a tots els altres canals. Oh, no! Una altra vegada no! Aquella criatura infernal ha tornat i ens torna a apuntar amb l'arma! Però no per gaire estona. Oh, no! En Barna em matarà. Algú ha passat pel detector d'intrusos. Vigila! Tortugues, lluiteu amb honor! Ja, titlleu-me de bleda sentimental, però m'encanta aquest crit de guerra. Un esforç en va. Ostres, em sembla que estem fent el ridícul. Un simple cant de força detindrà aquests rèptils tan pesats. És inútil, estem atrapats. Stark, em sembla que hem localitzat el nostre objectiu. Segueix-me. Una pila de trastets científics d'allò més bàsics. Mira, Dementor, la porta interdimensional. Precisament, ara triangulem la configuració astral del factor d'acceleració. Quin destí més vergonyós. Estar tancats per sempre en una cel·la incomunicada. Si l'Scark i en Dementor trobessin la manera, aleshores potser també ens alliberarien. Mira, sembla una porta. Els germans Dregma, el nostre teletransport interdimensional ha tingut èxit. Ens han alliberat. Sospito que això és obra de l'Scark i d'en Dementor. Esplèndid, tota la colla i ja tornem a estar junts. Amb aquest artefacte explosiu ens assegurarem que no ens puguin tornar a la dimensió X. Programa'l perquè esclati d'aquí a 5 minuts. Això ens donarà temps per allunyar-nos abans que es desintegri en àtoms. No us en sortireu mai, nois! I com penses aturar-nos? No ho sé, però m'ha semblat que era el que havia de dir. Adéu, closques amb potes. Ens heu estat d'una gran ajuda. Esperem que l'explosiu us porti a millor vida. Aquesta ciutat estarà sota el nostre domini. Si triomfem aquí, triomfarem a qualsevol lloc. Molt hàbil, Donatello. Estem a punt de saltar trossets de tortuga. T'hi has lluït, nano. Ara no podrem sortir d'aquest camp de força. No et donis per vençut, Rafael. Això pot funcionar. Hòndia, però com t'ho has fet? No n'estic segur. Ho vaig veure a la televisió. No m'agrada igualir la festa, però i l'explosiu què? Sí, ja no me'n recordava. Però aquesta vegada no facis cap forat a l'estructura dimensional, entesos? Espero encertar-la. I si no? Creu-me, no t'agradaria saber-ho. Què esperes, Donatello? No estic segur del cable que puc estirar. Què vols dir? És el vermell. Sempre és el vermell. Tens tota la raó. Què fas? T'he dit el vermell, el vermell! No ha explotat, però si t'he dit que estiressis el vermell, no el blau. Ja ho sé, per això no l'he estirat. Sempre és el cable vermell. Ens volien enganyar. Gràcies, Donatello. Nosaltres anem a buscar els intrusos de la dimensió X mentre tu idees la manera de fer-los tornar a casa. Com?
No m'ha passat, això. Jo feia la meva feina i tot d'una em trobo rentant roba a la bugaderia d'una presó. Vernon, para de queixar-te. Encara ens queda tota aquesta bugada per fer. Jo no he fet mai res de dolent en ma vida. Ara estàs fent una cosa malament i poses massa sabó. Oh! No em diguis com m'he de rentar la roba! Ja en rentava abans que tu hagués... Oh, no! Vernon? Vernon, parla'm, sisplau. No tinc res més a dir sobre el tema. Tenia el reportatge del segle gravat i l'he perdut. Ara hauré de tornar a trobar aquells éssers, si no en Barn em penjarà. Ja ho pots ben dir, noia. Senyor Thompson? I on redimonis són, en Vernon i l'Irma? Els he enviat a fer un reportatge i encara no han tornat. Estic preocupat. Se saben cuidar sols, senyor Thompson. No cal que es preocupi. L'única cosa que em preocupa és que els hagi de pagar hores extres. I la gent el té per un home insensible. Ni rastre. Fem servir el sentit comú. Si fóssim uns éssers de la dimensió X, on aniríem? A buscar armes a l'arsenal. Com m'alegro de trobar-vos, nois. Igualment, April. La teva furgoneta ens anirà de primera. A l'arsenal de la Guàrdia Nacional, ràpid! L'arsenal de la Guàrdia Nacional. Un dipòsit per les armes dels terrícoles. Excel·lent, tot l'armament necessari per dur a terme la nostra missió. Després de donar-hi el toc de la dimensió X, esclar. Esclar, és hora de fer servir el raig levitador. Em toca a mi. Un, dos, repetiu. Un, dos, cap amunt. Un, dos. No sé quanta estona més ho podré aguantar. Fes un esforç, Vernon, fes un esforç. És inútil. No puc continuar. Oh, no, el guàrdia. Ara sí que l'has feta bona. I què? No m'espanta. N'estàs segur, I ara què? Ah! Veus el que pots fer quan t'hi esforces? És inútil, nois. Em sembla que plego. Ni tu pensis, April. Els hem de trobar. El destí de la ciutat depèn de nosaltres. Què dimoni és, allò? Aquell parell d'horrorosos ara en són 4, encara més espantosos. Les 4 closques amb potes una altra vegada! Destruïu-los! He de demanar un augment de sou. April, has de frenar. Farem l'única cosa que aquells pesats menys s'esperen. I què és? Atacar-lo! Aquests miserables deuen estar de broma. Doncs així com és que no rius, nano? Ara no ets tan valent, ai! Rafael, et trobes bé? No et preocupis per mi. Posa't en contacte amb en Donatello. Ja sóc aquí i estic esperant. Aquí ens superen de bon tros, noi. Ens aniria bé ajuda. Ja m'ho imaginava. Si els podeu portar fins al lloc exacte per on han entrat al nostre univers, els podria fer tornar exactament a la seva dimensió. Genial! No cantis victòria. Si les condicions no són les mateixes, es podria crear un vòrtex de cal ample. I... que tota la ciutat seria xuclada a la dimensió X. Renoi, saps com donar ànim. No m'agrada gens fugir en ple combat. Calma, col·lega, forma part del pla. Vinga, nois, trenquem per aquí. Ara per aquest carrer.
està. Els tenim justament al lloc on havien aparegut. Les condicions són idèntiques? Comprovat, els carrers estan totalment deserts. Doncs som-hi! D'aquí exactament 30 segons serem absorbits a la seva dimensió. Donatello, espera, hi ha una dona amb un gos. No premis el botó. És massa tard. L'equilibri intercòsmic no es pot recuperar. Estem a punt d'anar a espetegar a la dimensió X. Només tenim una solució. L'arma del raig levitador. Meva! N'estic fart d'aquest individu. Adéu, terrícoles! Però, espera! Què passa? Sí, Sí, ho hem aconseguit! Irma, Vernon, d'on heu sortit? És massa dolorós per parlar-ne. Bé, potser tu no hi tens res a dir, però jo no penso callar. Érem en una cel·la humida i petita plena de rates i d'escarbats gegants i hauríeu d'haver vist aquella col·lecció de presidiaris tan espantosa que hi havia i ens han donat un menjar que era vomitiu i a sobre el recinte feia una pudor insuportable. M'alegro de tornar-vos a veure. Gràcies per venir-nos a veure. I fins aquí la notícia del dia. La invasió dels presidiaris de la Dimensió X. Senyores i senyors, una altra exclusiva del Canal 6. I tot gràcies als 4 nois de verd. De res, dona. Pareixen. Oh, no, se m'acaba de fer un altre forat, nanos. No, un altre forat interdimensional? No, se m'ha fet un forat als calçotets. Ja us vaig dir que necessitàvem una altra rentadora.